Salvem la llengua. Crec que tots tenim un deure i un deute amb el nostre país. Un país que ens ha vist néixer, créixer i fer-nos grans. Una terra on les nostres arrels s'han escampat arreu del país i ens ha donat eines per ser coneguts al món. Les arrels són fortes, però les branques i les fulles trontollen. I ara més que mai cal abraçar-les fort perquè es mantinguin fermes i íntegres. La nostra terra ens ho ha donat tot, un lloc on viure, una llengua per parlar i un univers de possibilitats. I ara la llengua ens necessita, ras i curt. La nostra llengua la duem a dins, amb nosaltres, corre per les nostres venes. És una part molt important del nostre ésser, de la nostra identitat. No podem deixar que es malmeti. Entre tots hem de crear una xarxa per rescatar-la, per fer que s'escolti pels nostres carrers i places, que sigui viva. A la nostra llengua li hem llevat l'aixopluc, no hem sabut preservar-la i se'ns ha escapat de les mans. Correm i tots a salvar-la, a tornar-la al lloc que li correspon. Som molts i podem fer-ho si ens hi posem seriosament, amb ganes i amb coratge. Hem de ser conscients que el mal no té aturador i que o bé fem un pensament decidit o arribarà el moment que haurem begut oli. Per salvar la nostra llengua ens hi hem de mantenir ferms. Tenim moltes ajudes a l'abast de la mà. El record de la nostra infantesa, les cançons i paraules dels nostres pares, els jocs de quan érem uns marrecs, el nostre poble, el nostre carrer, el nostre barri. No siguem mandrosos, no ho deixem per demà. Demà serà massa tard. És aquí i ara que hem d'actuar. Ho tenim molt fàcil. Parlem la nostra llengua. Va, vinga, anem per feina. A totes per la nostra llengua.